Bon dia i benvinguts a aquesta roda de premsa convocada des de l'Ajuntament de Vinaròs, en concret des de la Regidoria de Joventut. En primer lloc, donar les gràcies sempre als mitjans de comunicació per la seva assistència. Hem convocat aquesta roda de premsa per presentar-vos la programació que hem preparat des del Casal Jove per aquest tercer trimestre del 2023, que, com bé sabeu, sempre anomenem Estiu Jove. Com ja coneixeu, el Casal Jove estructurem tota la programació en 5 eixos temàtics, que són els que més interessen a la joventut de Vinaròs, que és cultura local, noves tecnologies, formació tècnica, formació laboral, oci i esports. En el cas de l'Estiu Jove, principalment el que predomina són activitats d'àmbit tecnològic, esportiu i d'oci educatiu. La durada d'aquest Estiu Jove serà del 3 de juliol al 28 de juliol, de dilluns a divendres, en l'horari de 10 a 1 del migdia. Tenint en compte que l'Estiu Jove es desenvolupa de manera intensiva en el mes de juliol, les activitats programades són paddle surf, tallers de cuina, dansa, kayak, escape room, robòtica, coldball, coastering, hockey i moltes altres activitats que també anirem publicant al llarg d'aquestes setmanes. Totes les activitats que composen aquest Estiu Jove estan pensades per a desenvolupar-se de manera presencial. El preu d'aquest Estiu Jove és de 30 euros la primera quinzena i 50 euros per a tot el mes complet, que són dos quinzenes. I també dins del preu inclou una samarreta que hem dissenyat específicament per a l'Estiu Jove d'aquest any. Els requisits per a poder accedir a aquest Estiu Jove és haver nascut entre l'any 2005 o 2008 i recordar que el màxim de places és de 20. En relació al període d'inscripció, s'iniciarà aquest dijous dia 15 a les 9 del matí fins que s'acabem les places. Per a realitzar la inscripció de les matrícules cal entrar a la web de l'Ajuntament en l'apartat de Ciutadania, entrar a l'apartat de Casal Jove Inscripcions i allí buscar inscripció Estiu Jove 2023. És omplir un document i enviar-lo a través de correu electrònic a casaljove@vinaros.es. Es pot enviar també al WhatsApp del Casal Jove o directament portar-ho presencialment al Casal Jove. Aquesta programació del Casal Jove respon a les necessitats concretes del col·lectiu juvenil d'ací del municipi. Una oferta àmplia que és formativa, que el que pretén suposa una alternativa, no?, davant de tots els alts percentatges que tenim de conductes addictives, tant en els jocs, en línia, l'ús de les TIC, per tant, reduir aquests riscos que comporten, que estan associats a aquestes activitats. També suplir la falta d'hàbits d'autonomia personal d'alguns col·lectius i altres grups de joves del municipi. També garantir una educació en valors universal i transversal que permetisca conscienciar i apoderar el col·lectiu juvenil i convertir-lo en persones lliures, autònomes i amb capacitat crítica per fer front a les situacions ètiques i morals que es troben al llarg de la seva vida. També dissenyar i implementar una alternativa formativa continuada, qualificada, específica i a l'abast de qualsevol situació socioeconòmica, fora de l'educació formal obligatòria, per tal d'aconseguir capacitar i formar persones joves qualificades i millorar el seu accés al món laboral. També impulsar el teixit associatiu com a iniciador d'un canvi social, que això està dins del Pla Local de Joventut també, intervenint en els grups joves, en els col·lectius i associacions juvenils del municipi, creant sinergies de treball i vincles per a que puguen expressar-se. I no res, simplement convidar a tots els joves que participen en aquest Estiu Jove, que tenen moltes activitats i sobretot que és una alternativa, no?, de passar aquest mes de juliol per a ells. Moltes gràcies. Thank you.